Tal com els havíem anat anunciant al llarg de la nostra programació, avui, aquest matí de dimecres, els oferim la primera de les dues tertúlies que oferirem en aquesta campanya electoral a motiu de les eleccions municipals del dia 22 de maig. Unes tertúlies, uns debats que tindran la presència de cada un dels candidats de les llistes que es presenten al municipi de Roquetes. La tertúlia, el debat d'avui, constarà de dos blocs d'una hora de durada. El primer bloc, amb el següent ordre d'intervencions. Començarà a parlar la formació política que més vots va traure a les darreres eleccions i d'aquí cap a baix, cap als que van tindre menys vots. A la segona hora serà l'ordre invers, és a dir, que començarem amb el partit que es presenta nou aquí al municipi de Roquetes i acabarem amb el partit que va tindre més vots. Seran intervencions de 3 minuts de durada de cada un dels nostres portaveus que es presenten en aquestes eleccions al municipi de Roquetes. Els anem a presentar. Ens acompanyen al debat d'avui a la sintonia d'Antena Caro el cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Miquel Castelló Merino. Hola, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. També ens acompanya el portaveu, el cap de llista en aquesta ocasió del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Paco Gas i Ferrer. Molt bon dia. Bon dia. El cap de llista de Convergència i Unió, el senyor Gerard Gas Vilanova, també està aquí amb nosaltres. Molt bon dia. Molt bon dia. Dels ebrencs independents, el seu cap de llista, el senyor Javier Alegre Ribas. Molt bon dia. Bon dia. Des del Partit Popular, al municipi de Roquetes, el senyor Joaquim Llopis Colomina. Molt bon dia. Bon dia. I finalment ens acompanya per la Plataforma per Catalunya el senyor Ramon Martí Moragrera. Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. Iniciem ja aquest debat, com ja saben, com els dia, intervencions de 3 minuts. En aquests 3 minuts tenen l'oportunitat d'explicar doncs, el seu programa electoral o el que creguen que és més important per a tots els nostres oients. Comencem amb el cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Miquel Castelló Merino. Com vulgui, els seus 3 minuts. Bé, és evident que ara fa 4 anys, quan celebràvem un debat en aquests mateixos estudis a motiu de les eleccions del 2007, la situació econòmica que vivia la societat del nostre poble era molt diferent de la que es viu en aquests moments. Hem viscut uns anys, estem vivint uns anys d'una crisi molt forta que ha provocat unes conseqüències realment poc desitjades entre molts dels ciutadans i ciutadanes del nostre poble. A la vegada, aquesta situació de crisi econòmica, la primera gran crisi del món globalitzat, ha tingut conseqüències, evidentment, també en les administracions en el seu conjunt, però d'una manera molt especial també en l'administració del nostre ajuntament. Per tant, aquestes conseqüències que hem viscut després d'aquests anys complicats fan que l'economia del nostre ajuntament sigui una economia en una situació realment molt delicada, molt complicada, i a la qual tinguessin que posar-hi esforços des de la perspectiva dels diferents programes electorals per tal de resoldre-la. És evident que presentem a unes eleccions en la voluntat de millorar les qüestions que afecten a la qualitat de vida dels ciutadans i per poder-ho fer la situació econòmica que visqui l'Ajuntament és molt important i rellevant perquè és la que ens dirà si podem anar més enllunt o menys enllunt en les nostres voluntats i després en la nostra realitat. Per tant, des d'aquesta perspectiva, el nostre programa electoral és un programa orientat a posar solució a alguns dels aspectes negatius que us comentava, és a dir, posar solució a alguns dels aspectes que ha generat la crisi, evidentment, recuperar el màxim de llocs de treball possibles, recuperar les finances municipals, i evidentment també, per tal de millorar la qualitat de vida dels ciutadans, buscar aquells equipaments que tots ens hem compromès en una o en una altra ocasió, però que fins ara no els havíem fet. Aquells equipaments que estan en l'ànim de tothom i que se'ns demana als partits polítics en reiteració, com són la llar d'infants, la residència i centre de dia per a la gent gran, o tindre un centre d'assistència primària com pertoca a una ciutat com la nostra i que, de fet, en aquest cas, el govern de la Generalitat, el govern tripartit, s'havia compromès dins de la línia de CAPs nous que es tenien que fer-se al nostre territori. Per tant, suposo que anirem analitzant al llarg del debat les diferents propostes de cadascú i, evidentment, també entrarem en un debat sobre algunes de les causes que ens han portat a una situació com la que vivim en aquests moments. Aquesta és la primera de les intervencions amb el cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya. Tot seguit, el cap de llista del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Paco Gas i Ferrer. Els seus 3 minuts.
Bé, bon dia. Per tal de... A mi m'agradaria, per començar, fer una mica de balanç d'aquests 4 anys de gestió del nou govern municipal, que va resultar com a el pacte que vam establir entre 4 forces polítiques, i que crec que ha estat el resultat, el balanç que podríem fer d'aquests 4 anys ha estat realment acceptable. Jo diria que més enllà de les xifres, que també les podem donar i així també d'alguna manera es quantifica i es demostra el treball realitzat, la planificació que vam dur a terme, l'execució de les obres, les bones negociacions que es van dur a terme des del nostre ajuntament amb els organismes superiors al nostre, diguem-li govern de la Generalitat, diguem-li Diputació, diguem-li govern de l'Estat, crec que tot plegat ha fet que Roquetes hagi viscut una de les legislatures en quant a inversions més altes, si no la més alta de tota la història en els 32 anys que duiem d'ajuntaments democràtics. Però no només han estat obres, jo crec que aquest govern ha tingut la capacitat de gestionar totes aquelles àrees de forma notable, totes aquelles àrees que li pertocaven gestionar. Podríem començar fent un balanç des del Departament de Governació, amb l'ampliació de l'horari d'atenció al públic de l'Ajuntament de Roquetes. Crec que és important que la gent disposi el màxim temps possible per tal de poder anar a l'Ajuntament a fer les seues demandes, amb la creació de la Junta Local de Seguretat. Una vegada es van desplegar a les Terres de l'Ebre de forma ja integral els Mossos d'Esquadra, el nou jutjat de pau que hem dut a terme, els nous criteris per a l'actuació de la policia local, fent una policia més preventiva i de proximitat, incrementant el servei d'atenció a la ciutadania, fent de mediadors entre parts enfrontades. Crec que són canvis importants. Tot i això, i des del Departament de Governació i Personal, s'ha fet sense superar apenes el rati d'empleats públics per tal de no incrementar les despeses. És a dir, hem sigut molt austers. L'Ajuntament de Roquetes és un dels ajuntaments en menys despesa de personal fins i tot de Catalunya, i estudis recents així ho demostren. En l'àrea de turisme, amb la edició d'un calendari que repartís de forma gratuïta, amb una actualització del nou plànol del nostre terme municipal, amb un carrerer que també repartís les postals de Nadal, la senyalització de la via verda, en quant a qualitat de vida i serveis socials, s'han ampliat de forma considerable tots els serveis que anteriorment es donaven. En quant a infraestructures, només cal recordar la carretera de Roquetes a Jesús i de Roquetes a la Raval de Cristo o de Roquetes a Tortosa, i així, etcètera, etcètera. Per tant, jo crec que el balanç d'aquesta legislatura, el nou govern municipal, hem d'explicar-lo, dir-lo i comparar-lo amb tot l'anteriorment fet. Aquesta és la primera de les intervencions que estem fent en aquest primer bloc d'aquest debat en motiu de les eleccions municipals. Hem escoltat el cap de llista del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya. Tot seguit escoltem el cap de llista de Convergència i Unió, el senyor Gerard Gas Vilanova. Com vulgui, els seus 3 minuts. Bé, ara fa 4 anys se va produir un pacte a l'Ajuntament de Roquetes, un pacte on tothom considerava que era un pacte contra natura, perquè tothom o molta gent creia que era un pacte que no duraria en el temps. Bé, s'ha demostrat el contrari, i s'ha demostrat el contrari. L'èxit del pacte és que és un pacte que es va fer per Roquetes, abandonant les idees polítiques, tot i que cada gutí les d'ell, però sí que vam abandonar les idees polítiques per a tirar endavant Roquetes. Per a nosaltres, aquesta legislatura ha sigut una legislatura que podem dir en convenciment i plens de satisfacció, que els canvis han sigut molt constants i considerables. En quant a obres, pues, concretament en aigua potable, s'han construït 2 pous i 2 dipòsits de 1.000 metres cúbics cada un, que garanteixen el proveïment d'aigua potable a tota la ciutat i asseguren el subministrament a tota la població durant 3 dies en cas d'averia. Un tema molt important que abans estava mancat. S'han millorat les comunicacions amb Jesús, Tortosa i Raval de Cristo. En Jesús, en la construcció de la carretera del Passeig Nou, a través de la Mancomunitat Tortosa-Roquetes. La carretera de Tortosa, tot i val a dir que no és una obra que s'hagi fet dins del terme de Roquetes, però sí que gràcies a la bona sintonia de l'Ajuntament de Roquetes i l'Ajuntament de Tortosa i a la bona disposició de la Diputació de Tarragona, és una obra que s'ha fet aquesta legislatura, i crec que
tot i que estan instortors el que beneficia més el poble de Roquetes. S'ha millorat la comunicació en la Raval de Cristo amb l'eliminació de la curva famosa de Borràs, fent una carretera recta en una rotonda que mos connecta a la Raval de Cristo i al polígon noble de l'estació. S'ha millorat la Raval Nova, concretament la plaça s'ha urbanitzat nova i tots els carrers amb voreres, millora en el subministrament d'aigua potable, sense oblidar la Raval de Cristo, on estem acabant tota l'organització del polígon IMSA-TAMSA, o sigui, antiga fàbrica de Càndido, i hem construït una pista poliesportiva que la gent de la Raval de Cristo n'estava molt necessitada. Al centre s'han millorat els carrers Sant Joan, Sant Anna, Sant Agustí i l'obra insígnia d'esta legislatura, que és el pavelló poliesportiu. Un pavelló poliesportiu polivalent, a més, que serveix per a dotar Roquetes d'una infraestructura de la qual n'estàvem molt necessitats, i crec que per això valorem que la legislatura ha sigut una legislatura molt, molt profitosa per a la gent de Roquetes. Aquesta era la primera de les intervencions que ens feia el cap de llista del grup de Convergència i Unió. Tot seguit, seguint aquest torn d'intervencions dels els ebrencs independents, el seu cap de llista, el senyor Javier Alegrén Ribas. Els seus 3 minuts, quan vulgui. Molt bé, moltes gràcies, bon dia. Jo, com s'ha estat aquí anomenant el govern que ha hagut durant aquests 4 anys, com a conseqüència de les passades eleccions, va haver una voluntat de canvi a la nostra població de les forces polítiques després de les eleccions de l'any 2007. Aquesta situació donava peu a un canvi d'un govern que havia estat, governant la nostra ciutat durant 24 anys, i que enteníem des del grup independent que era necessari per canviar polítiques i per canviar mode de governar. Crec que en aquests 4 anys s'ha demostrat que és possible un nou canvi de govern, que ha sigut bo un nou canvi de govern, que ha sigut saludablement políticament un bon govern, i que, llevat de la situació econòmica, tot i que ha sigut una conjuntura general que no es pot aplicar al nostre ajuntament, sí que ens ha afectat en el que ingressos se genera, lògicament. Sí que aquesta crisi podria dir que és general i que ens ha afectat, com dic i repeteixo, al nostre ajuntament, però que dins del compromís que nosaltres teníem, crec que hem desenvolupat una quantitat d'obres, d'infraestructures, que el grup format per 4 partits, Partit Popular, Convergència i Unió, Esquerra Republicana i els independents, ha sorgit i ha sigut un govern que ha donat una altra manera de governar, que ha fet moltes coses, ja ho dic, i que crec que la gent de Roquetes, tot i la veu se sent de prop, a vegades sí, que se sent, que creu la gent de que aquest canvi ha sigut bo, que s'ha treballat molt bé, s'han fet moltes obres que compararia jo que no s'havien fet durant molts anys, en el poc temps que ha hagut. Sí que s'ha aprofitat una conjuntura d'uns pals Zapatero i tot això, però que ha hagut altres ajuntaments que els han fet, però que no ens han regalat res, o sigui, no ens han donat justament el que donaven a tots els ajuntaments, el que es tocava. I aquest pal Zapatero nosaltres l'hem aprofitat per a fer infraestructures que a la nostra població s'havien quedat pendents de fer, i en queden moltes de fer, o sigui, encara en queden moltes per a fer, lògicament, perquè estaríem arreglats que estigués tot fet. En aquesta vida sempre hi ha coses pendents per a fer, però que crec que ha sigut bo i beneficiós, i des dels independents diem que és bo, i el que és bo per a Roquetes és bo per als grups, per al nostre grup i per als ciutadans de Roquetes. Aquesta ha estat la primera de les intervencions del cap de llista dels ebrencs independents. Seguim ara al torn amb el Partit Popular, el seu cap de llista, el senyor Joaquim Llopis Colomina, quan vulgui. Bon dia. Primer que res vull dir que jo sóc nou en la política municipal de l'Ajuntament de Roquetes, però no sóc nou en la política del Partit Popular a les Terres de l'Ebre. Sóc actualment el president comarcal de la comarca del Baix Ebre. Tot el que s'ha dit sobre obres al nostre ajuntament i sobre tot el que s'ha fet sobre millores m'apareix
correcte. Jo personalment ja ho vaig dir l'altre dia que els dono un aprovat. Nosaltres, el Partit Popular, i jo com a la meva persona, Joaquim Llopis, sempre apoyarem tot el que se faci per bé a la nostra ciutat, ho donarem com a correcte. No es torbarem mai ni farem coses que perjudiquin a la nostra ciutat, eh? Això que quedi claríssim. Sobre la gestió, a veure, no es pot donar mai un notable, ni es pot donar mai un sobresalient. Jo dono un aprovat molt ben fet, i pues, intentarem nosaltres, el Partit Popular, i en la meva persona, com torno a dir, fer totes les millores possibles i ajudar sempre per la ciutat de Roquetes. No obstant, torno a dir que sóc nou, tinc una llista nova, en una gent molt il·lusionada, una gent tota involucrada en Roquetes, que volen fer moltes coses per la ciutat de Roquetes i fer millores que es poden fer. Després, a lo llarg del programa, pues, anirem explicant la nostra campanya, el que volem fer per la ciutat de Roquetes, i així pues, sempre sumant en positiu. Nosaltres, com li diria, pues, tot el que s'ha fet ho trobem bé, s'han arreglat els carrers, tot el que s'ha fet sobre urbanisme, pues, dono un aprovat, però torno a repetir que sempre es pot fer més del que s'ha fet, sempre. I nosaltres estarem en favor d'ajudar sempre a qui sigui i ajudar-lo en tot el necessari. I després, pues, com dia, torno a tenir una gent molt, molt involucrada, en ganes de treballar, i ho farem molt bé per a la nostra ciutat, ja ho veureu. Aquesta ha estat la primera de les intervencions del cap de llista del Partit Popular, senyor Joaquim Llopis. I acabem aquesta primera ronda d'intervencions, en aquesta ocasió amb el cap de llista de Plataforma per Catalunya, el senyor Ramon Martí Moragrega, quan vulgui els seus 3 minuts. Bon dia. Mira, jo com sóc nou, normalment no tinc massa idea de l'assumpte de la política. El que sí que estic d'acord bastant és en part del que ha dit el senyor Llopis. De totes les obres que s'han fet, ho trobo bastant bé. L'única que no trobem massa bé, nosaltres, per lo menos, és les piscines, perquè trobo que això ha sigut una despesa molt gran. Per la gent que va d'aquí a Roquetes, no crec que calia tant, perquè la majoria de gent són de Tortosa, o comarques. Aquesta és una de les coses. Després, també tampoc no trobem bé les senyals que han repartit per allà a la cera, per les ceres d'allà a la Renova, que és el que pots tocar si jo, normalment. És que una cera que tingui 70 centímetres me li posin la senyal plantada al mig quan s'han gastat un diner fent rampes a les ceres per poder pujar la gent en calia de rodes i els cotxets, que ara no serveix per res perquè es prenen la senyal i han de baixar el bordillo. No sé per què serveix aquest gasto. És una cosa que tampoc no la trobo massa bé. N'hi ha que les he trobat bé, ja ho he dit. És una cosa que sempre em poden haver criticat, però n'hi ha que no. I també una altra que a nosaltres també ens agradaria, com ja som els últims a entrar, m'agradaria molt bé que també les ajudes d'això fos per la gent d'aquí, que normalment són els que paguem tots la sanitat pública, és del principal que ens hem encarregat. I perdoneu que us ho digui, però entre 20 i pico d'anys que han estat els socialistes, que ho han comportat entrar tot aquest munt d'immigrants que ens han entrat, això ha sigut la ruïna que han tingut tots els espanyols de la seguretat social. La jubilació al 67, i a més de baixar molt ha augmentat. A sant de què? Nosaltres hem de pagar un gasto d'una gent que no hem pagat mai. Això que nosaltres no trobem massa bé. Aquesta és una de les coses del meu partit, per Catalunya, que volem evitar. Llavors les altres també són les ajudes als comedors dels crios d'escola, vale, m'ha pagat molt bé, però hem de ser per a tots, i principalment per als de casa. Aquí hi ha un munt de gent parada, hi ha molta gent d'aquí del poble que s'han vingut a queixar, que tenen les famílies que estan tots al paro, i els crios els toca pagar, i això no pot ser. S'ha d'ajudar, més que res, a la gent del poble, que és el que tota la vida han pagat. La primera de les intervencions també del cap de llista de Plataforma per Catalunya. En aquesta primera hora de la nostra tertúlia, del nostre debat, tindrem 3 intervencions de cada un dels diferents representants dels partits polítics. Ara és el torn, novament, al cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Miquel Castellamerino. Bé, jo, en esta primera tongada d'intervencions, evidentment discreparé d'algunes de les qüestions que s'han dit, i especialment de l'orientació del pacte, en una orientació en benefici de Roquetes,
És difícil que s'ho pugui creure ser ningú, això, quan en anteriors debats, en aquesta precampanya electoral, un dels que formen part d'este pacte, que va tenir molt que veure que fos realitat, va dir que el seu objectiu a l'entrar a l'Ajuntament era fer fora els socialistes. Per tant, ja mos estalviem cap comentari. Si un fa referència que la seva voluntat política, més que treballar a favor dels ciutadans i, en definitiva, per tal de fer avançar aquelles qüestions que els hi afecten, és tombar un dels partits que, per la voluntat de la gent, democràticament ha governat Roquetes, doncs, en això ja ho diu tot. Per tant, el pacte es va fer perquè uns necessitaven governar, manar, dir-li com vulgues, i n'hi havia uns altres que estaven disposats a propiciar-ho perquè era el seu objectiu final, i sense estos pues, no hagués hi hagut tot el que més. En quant al balanç dels 4 anys de govern, ja he dit al començament que Roquetes, Espanya i el món hem viscut, Roquetes, Catalunya, Espanya i el món hem viscut, estem vivint una crisi molt accentuada, molt important, que arranca pràcticament a començaments del 2008 i que ha portat unes conseqüències importants. Gestionar és la capacitat de treballar d'acord amb les condicions que venen, no? I el nostre ajuntament, lamentablement, no hi ha estat capaç de treballar en les condicions que van vindre. Unes condicions negatives que no havien provocat, i ja ho he dit a la meva primera intervenció, però és evident també que aquestes condicions tan especials, tan negatives per a l'economia municipal, s'hi havien d'haver tingut en compte, i per tant, segurament que hauria hagut d'haver coses que s'haguessin tingut que portar un ritme més lent del que s'han portat. És evident que s'han fet moltes obres perquè han hagut unes subvencions molt importants per a Roquetes, per a Catalunya i per a Espanya, propiciades pel govern de Madrid com a conseqüència de la situació de l'increment d'atur de la construcció, els fons estatals del FEI i el FEOS, que han permet fer obres en una subvenció al 100%. És evident, però és evident també que per a continuar fent altres obres hem tingut que anar a uns nivells d'endeutament que compliquen moltíssim les possibilitats futures de l'Ajuntament en quant a noves inversions. I això és un demèrit que té el govern, una manca del que comentava jo a nivell de gestió. I voldria deixar una pregunta a l'aire en esta segona intervenció, que és, i és la segona vegada que li sento dir al senyor alcalde, el tema de l'ampliació de l'horari públic de Paco Gas. Bé, jo m'agradaria que em digués, perquè després de que ho digués en un debat, vaig rebre una pregunta dient-me, no és veritat això, els padrons, per exemple, no es fan fins a les 10 del matí. I el catastre de Rústega no s'atén més que 2 dies a la setmana. Per tant, quan ampliació del públic, aquestes són les condicions diferents a les que hi havia, i m'agradaria saber si és veritat, perquè en definitiva jo pensava que l'alcalde, que Paco Gas, havia dit la veritat en aquell debat, i sembla que en aquest aspecte a la millor se li va colar-se-li aquesta afirmació. Acabem ja aquesta primera, segona intervenció del cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya. És el torn del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Paco Gas i Ferrer. En tot cas, si de les 10 del matí que s'obria l'Ajuntament adelantar-se una hora a les 9 no és ampliar l'horari, ja m'explicarà el senyor Castelló que és ampliar l'horari. Respecte a qüestions concretes de l'atenció al públic, es fan en funció de la demanda i les necessitats que hi ha. En aquests dos casos, el personal que tenim és el que tenim, molt limitat, ja ho he dit abans, Roquetes té al voltant de l'1% de funcionaris o treballadors públics per cada 100 habitants. No cal recordar, o sí que cal recordar, com hi ha autonomies governades pel Partit Socialista que fins i tot arriben al 8,5% de funcionaris per cada 100 habitants. Per tant, Roquetes ens mantenim en uns límits realment d'austeritat, com hem fet durant tota la legislatura, i hem adaptat els horaris en coses concretes, no l'horari d'obertura al públic, que sí que s'ha incrementat en una hora, horaris d'atenció al públic en coses concretes perquè no hi havia més demanda o perquè les persones que es dedicaven dins d'aquesta àrea necessitaven una altra part del seu horari per a poder resoldre totes aquelles demandes que dins de l'horari públic sí que duien a terme. Respecte a les inversions, és evident que la conjuntura
ha anat bé en quant a temes d'inversions. Hem tingut moltes possibilitats respecte al govern que hi ha a Catalunya d'invertir a Roquetes en noves infraestructures, com és el tema del pavelló, per exemple, però també en el tema de l'abastament de l'aigua potable. Recordo que en tot cas és la segona inversió en volumen, són 1.180.000 euros que s'ha invertit o que s'estan ja acabant d'invertir a la nostra ciutat per dur a terme aquesta obra importantíssima. L'abastament de l'aigua potable és una obra molt important, no només a Roquetes, sinó en totes les ciutats. Aquí hem garantit ja el subministrament de l'aigua per 20 o 30 anys més. I comparar els 2 milions d'euros, dos i poquet, que ha arribat del govern de Madrid, que molt benvinguts han estat i ho demostren les obres que hem dut a terme, respecte als altres 8 milions que hem invertit gestionats per l'Ajuntament a través de subvencions de govern de la Generalitat, a través de Diputació o també de fons europeus, crec que és una demostració, la demostració més palpable i demostració en xifres del volum d'inversions que s'han dut al nostre terme municipal. I aquesta no ha estat el problema en quant a les inversions, no és el problema real de liquidesa de l'Ajuntament nostre ni de cap dels altres ajuntaments de les Terres de l'Ebre o de Catalunya. El problema real que tenim els ajuntaments, com tothom sabem, encara que després en debats d'aquestes característiques no es vol ser tan explícit, el tenim tots els ajuntaments i és un problema de finançament local. I si no se corregeix la llei de finançament local i els ajuntaments tenim més ingressos directes per a poder dur a terme aquelles necessitats que té la nostra població, haurem de retallar, evidentment que haurem de retallar, però el problema del dèficit actual de l'Ajuntament no és ni de lluny en quant a les inversions, sinó a l'estructura que avui tenen els ajuntaments en quant a finançament. Un autor en aquesta ocasió que explicava el cap de llista del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, ara és novament el torn de Convergència i Unió, el senyor Gerard Gas. Bé, abans he dit que el pacte que es va fer per Roquetes no era un pacte en contra de ningú, sinó que era un pacte que es va fer entre diferents partits polítics i no en contra de ningú. I sigui això mantenint, que va funcionar molt bé i a les proves me remito en l'obra de govern que s'ha fet. Lògicament, haurà tindre alguna sombra, que també la podem discutir, però una sombra que jo entenc, si és per la part econòmica, que és una sombra que no té l'Ajuntament de Roquetes tot sol, sinó que té l'Ajuntament de Roquetes, tenen els ajuntaments de les Terres de l'Ebre de tot Catalunya arreu de l'Estat, perquè com molt bé deia Paco Gas anteriorment, la financiació dels ajuntaments ja fa molt de temps que es parla de que hauria de ser sobre un total de recaudació de 100, hauria de ser 50 pel govern central, 25 per la Generalitat, 25 pels ajuntaments. Avui això no és. Els ajuntaments concretament estem suportant una sèrie de despeses i proporcionant una sèrie de serveis que per llei no ens corresponen, però sí com a administració més propera al ciutadà creiem que li hem de donar resposta, i això se fa un lastre molt gran per als ajuntaments. Tot i que a la pròxima legislatura, pues clar, s'hauran de prendre mesures que crec que tots els que estem aquí ja sabem més o menys quines són, per a mirar de reduir la despesa del nostre ajuntament. En quant a l'obra de govern d'esta legislatura, jo ja he dit abans que crec que és molt bona i ja he nombrat algunes obres, tot i que me n'he deixat, com podria ser el canvi de lluminàries de tota la població de Roquetes i Raval de Cristo, reduint considerablement el consum elèctric, i el que vol dir que ens hem preocupat també per l'estalvi. No hem sigut uns manis rotos o uns derrotxadors. I clar, no se pot criticar que l'Ajuntament de Roquetes, la situació econòmica és difícil. Bueno, és difícil, però vull dir que tampoc no és perquè nosaltres haguéssim sigut més tontos que els altres, almenys jo no m'hi considero, i crec que cap dels companys tampoc. A nivell de Madrid, que suposo que són gent que està més preparada econòmicament que nosaltres, doncs, bueno, doncs hasta fa 4 dies, si la senyora Merkel d'Alemanya no els hagués dit al partit que està governant avui a Madrid que això s'havia acabat, que s'havia acabat la festa, pues resulta que encara estaríem tirant de veta. Per tant, ha passat el que havia de passar i res extraordinari que no hagués de passar.
En quant a l'endeutament, que el senyor Castelló mos parla d'endeutament, doncs, bueno, si efectivament esta legislatura s'ha produït un endeutament doncs, de 2,5 milions d'euros, però vull també fer notar que en temps de bonança econòmica s'ha fet refinanciació de crèdits i concretament de legislatures passades tenim un deute viu avui de 2,5 milions d'euros. Per tant, ara estaríem als 5 milions, dels quals 2,5 en 10 milions d'inversió esta legislatura i 2,5 de legislatures anteriors en la inversió que toques. Nova intervenció del candellista de Convergència i Unió. Seguim el torn d'intervencions. Ara des dels ebrencs independents, sí. Senyor Javier Alegret. Vale, moltes gràcies. Jo, quan algú fa alguna afirmació, crec que el que podria fer és dir-ho clarament, no llançar pedres a l'aire, a veure qui les recollís. Respecte, estic parlant respecte al pacte que s'ha fet aquí aquests 4 anys. El Partit Socialista, el senyor Castelló, ha dit alguna cosa al respecte. No ho sé, o si algú se sent al·ludit de que anàvem contra algú, doncs jo crec que cada algú té la seva opinió, però en aquest aspecte crec que hi ha una gran equivocació o un gran interès per donar una sensació de lo que ha sigut este govern durant 4 anys. Este govern durant 4 anys, torno a repetir, ho han repetit tant Paco Gas com Gerard Gas del tema del pacte, ha sigut un pacte de persones per a treballar per al poble, un pacte que ha funcionat molt bé, però molt bé, i que ha aconseguit una quantitat d'obres que ja ho he dit abans, que molta gent s'ha dedicat, molts de municipis s'han dedicat a fer obres d'estes d'esbarjo, no? De pistes de tenis, camps de golf i coses d'estes en el Plan Zapatero. Vull dir, nosaltres hem aprofitat per el que feia falta, que ja feia anys que s'estava reclamant en este poble, per a roquetes, lògicament, alluminat, carrers, etc etc. Vull dir, aquí s'ha fet el que feia falta. I crec que jo puc sentir molt d'orgull que ha hagut alguna obra que ja fa anys que es reivindicava, inclús governant altres grups, que és la plaça de la Balnova. La plaça de la Balnova, jo en principi, si no recordo malament, em falla la memòria, fa anys que l'estic reivindicant. I esta legislatura ho hem aconseguit, l'hem deixat ja regalada per a sempre, i crec que ha quedat una obra molt ben realitzada pels veïns, perquè les foten els veïns i les foten el poble de Roquetes. També hi ha altres coses molt petites que abans se demanaven i s'han anat fent, i a medida que s'ha pogut s'han anat treballant per Roquetes. Ja s'ha dit aquí també, jo també fa anys que ho reclamo, que el finançament dels ajuntaments és un finançament que és insuficient, el 25, 25 i 50, i ho torno a repetir, ho repetiré, i m'encanso de repetir-ho, de que els ajuntaments estem fent unes prestacions que no ens toquen, unes prestacions que són molt importants a nivell econòmic i que ens perjudiquen perquè no podem fer altres coses, però bueno, les administracions són les que ens passen les obligacions, però en canvi el que és enviar els diners doncs, no es fa. Llavors, els ajuntaments, en cas de crisi com hem estat, que sí que em fa una mica de gràcia, és que nosaltres no haguéssim reconegut la crisi quan ja tenim el president de govern en aquests moments, senyor Zapatero, de que va estar un munt sense enterar-se de que hi havia crisi, tot i tenint 900 assessors, aquí a Roquetes no tenim cap, però nosaltres ja fa anys que ens hem enterat de la crisi. Nova intervenció del candellista dels ebrencs independents. Ara és el torn del candellista del Partit Popular, el senyor Joaquim Llopis. Bueno, com tots sabem, totes les obres que s'han fet a la nostra ciutat, tota la gent de Roquetes ho sabem. Estem aquí per a parlar de coses noves, suposo. S'ha fet. Tot el que s'ha fet, i torno a dir, jo per part meu i per part del Partit Popular donem un aprovat. Però hi ha coses més preocupants a la nostra ciutat. La nostra ciutat demanem, sobretot el nostre partit, que es faiguin indústries, que s'ajudi al petit comerç, als autònoms i als emprenedors, perquè demano ja que es creguin llocs de treball a la nostra ciutat. És molt preocupant, és molt preocupant. Me van dir l'altre dia que no, però l'atur a la nostra ciutat està al 20%. Si comptem la gent que estan fent cursillos, la gent que està de baixa, m'ho anem al 25%, i que no em replica ningú, que això és veritat. La gent aquí a Roquetes, hi ha moltes famílies roqueteres de tota la vida que estan patint penumbres econòmiques importants, greus,
que no només no podem pagar ni la hipoteca, no podem pagar la comunitat de veïns. I això nosaltres apostarem sempre per donar, i per, sempre que hi haguen places a l'Ajuntament que siguin sempre les famílies més necessitades de la nostra ciutat, les persones que puguen gaudir primer als llocs de treball. Després, avui ho comentàvem, en un dinar que hem tingut, van haver uns diners del plan ZP, que el nostre partit demanava que el 40% dels diners de la finançació se guardessin a l'Ajuntament per a poder així pagar les factures que es deuen als nostres proveïdors. Els nostres proveïdors, avui en dia, l'Ajuntament de Roquetes estan cobrant UCD per certa als 15 mesos. Això avui en dia jo veig que és una locura, perquè la gent, tots tenim necessitats de diners, i és una cadena, a mi em deuen diners, doncs jo també tindré que tu. Això no és perquè la gent necessita els diners per a poder pagar els treballadors, poder pagar les matèries que compren, i això és molt important. Se tindrien que agilitzar el cobro i es tindria que pagar com a mínim 3 o 4 mesos com a màxim. I després, una altra cosa que voldria dir, que durant aquests 4 anys que ha estat governant l'equip de govern, el Partit Popular també estava governant, fa 3 anys aproximadament no hi havia tanta crisi com ara, s'haguessin pogut crear llocs de treball. No se'n van crear, a la nostra ciutat de llocs de treball no se'n van crear, no es va fer portar cap indústria, no es va portar cap fàbrica. Fa 3 anys no n'hi havia de crisi. Ens vam encantar, tots vivíem bé, tot Déu treballava, totes les famílies econòmicament anaven bé, però no es va previndre que podia vindre una crisi. I ara ho estem patint molt i molt a la nostra ciutat. Torno a repetir, hi ha moltes famílies que estan passant penumbres econòmiques, ho estan passant molt malament. I ja et dic, el que nosaltres demanem i el que farem és, quan hi haguen llocs de treball a l'Ajuntament, primer que res, de que sé per a la gent que s'ho està passant malament. Nova intervenció del cap de llista del Partit Popular. Seguim aquest ordre d'intervencions. Ara és el cap de llista de Plataforma per Catalunya, el senyor Ramon Martí. Vale, mira, nosaltres, com no m'ha estat dit el govern, nosaltres el que hem de procurar és buscar arreglar coses que no han arreglat. Per a començar, primer que res, el que hem de procurar és que tota la feina que hi ha aquí al poble, que surti del poble d'ajuntaments que es puguen fer, l'ha de fer la gent del poble. Tant mi fa que siguin fusters, que siguin paletes, siguin pintors, sigui qui sigui. La primera carrera és la feina per als del poble. Se fa unes coses com sigui, que ens donen els diners a nosaltres i l'Ajuntament que ho gestiona per a que la gent del poble pugui fer-ho. Això per a començar. Després, vam començar a Roquetes, que érem 8.261 habitants. Resulta que ara n'hi som 1.455. L'any 2001, 208 immigrants. Estan els socialistes. El 2007, estan els socialistes i van pujar a 1.003. El 2010 estan tots junts, ara som 1.455 immigrants. I això, escolta, el pas que anem, per molt que pugin els impostos, el senyor Paco Gas, aquí hem de pagar sempre som els mateixos. Jo crec que s'ha de començar per la gent del poble, com bé diuen òpies, primer que res les ajudes als del poble, que hi ha molta gent que està necessitada. Hi ha molta gent que m'han vingut a casa i m'han dit, nombreu això, home, és que és vergonyós, tenim les famílies de casa que s'han de mentir entre nosaltres i els consogres, que no tenen allò. I resulta que els xiquets no poden entrar ni als llibres de bades, ni tenen suspensió per als comedors, ni tenen res. I més que els emigrants. Això sí que m'han preocupat. Hombre, el senyor Paco Gas, aquests 4 anys que han estat tots junts, m'ha pagat molt bé el que han fet. Les noves jo m'ha pagat molt bé. L'únic que no m'ha pagat bé, que no m'ha pagat més bé, és la fotografia que es va fer en el primer immigrant que va anar a Xiqui Roquetes, any 9. Quan anem a anar a Xiqui Roquetes i no crec que a ningú se li fes cap regal. Pagant jo, perquè si ho hagués de pagar el de butxaca d'ell, no em sabria mal. Però pagant tot el poble, això sí que em sap mal. Això és una de les coses que s'hauria de mirar, arreglar. Que em penso que està prou malament. Després, hi ha coses, els camins mateixos, no s'ha tocat cap, no sé de quan. Al final, el camí d'Esprallades, al final m'ho van arreglar. Les dues vegades i poc temps, però al final ara ja és que funciona una mica. I els de terra, doncs, bueno, els de terra estan intransitables. Les rames mateix, toquen tots els camins, ni pots anar a la furgona, ni es pot anar en un camió, ni pots anar en res. Allò és un desastre. Si hi ha una rama que fa un dia que fa vent, passa el guarda, l'esquiva, perdi la pinga i allà es queda la rama millor que mi. No tinc collons de baixar i agafar i apartar-la o tallar-la. Hombre, cobra per alguna cosa, doncs que facin alguna cosa.
Aquestes coses s'han de fer, s'han de mirar arreglar, que la gent per algo paga. I el que hem de fer és mirar primer que res per aquí els del poble, que són els que realment som els que paguem, i tot havia hem pagat. No hem d'esperar que se'm carreguin la seguretat social, que se'm han carregat, i les jubilacions que ens han tocat dos anys més, als 67. Per culpa d'aquí, per culpa de tots els immigrants, i tots socialistes i PP que ho han comportat, fins al dia d'avui. Res més, gràcies. I anem ja per la última de les intervencions en aquest primer bloc del nostre debat, que tindrà 2 hores de durada des de la sintonia d'Antena Cara, amb motiu d'aquestes eleccions municipals del dia 22 de maig. Com diem, l'última de les intervencions d'aquest primer bloc és novament el torn del cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya, el senyor Miquel Castelló. Me permetràs que utilitzi 15 segons del meu temps per a fer una puntualització? No contestaré a cap de les coses que ha dit el senyor Ramon Martí, no perquè estigui d'acord amb el que diu, que no estic d'acord en res, sinó perquè em penso que el to d'un debat democràtic no pot ser el que ell ha expressat en les seves dues intervencions. Ja n'estic cansat del maltracte que es dona a persones humanes que l'únic problema que tenen és que són pobres. Per tant, el senyor Ramon Martí és evident que té tot el dret a estar a un debat democràtic, però tindria que començar per comportar-se com un demòcrata, que em sembla que no ho és. Dit això, tornaré al tema de l'anàlisi de la gestió. Jo crec que la gestió de l'Ajuntament no ha sigut bona. No ha sigut bona perquè no s'ha tingut en compte la conjuntura política en la que estaven. Aquí tenen molt d'interès uns i els altres de parlar de si Zapatero, si Merkel, si les autonomies socialistes, si els governs socialistes de no sé on, no sé què. Estem parlant de Roquetes. I a Roquetes, l'any 2006, la despesa de personal era de 2 milions d'euros. No arribava. L'any 2010 era de 2 milions 800.000 euros. En 4 anys ha tingut una pujada del 43,12%. I això no és prudent. Això ha creat unes dificultats enormes, si a més a més tenim en compte que tampoc altres capítols de despesa corrent no s'han tocat a la baixa com les condicions econòmiques recomanaven. Parlem del tema de l'endeutament. L'endeutament, 2,5 milions d'euros, tenint en compte que vam deixar 2,5 milions d'euros a l'anterior legislatura, home, doncs és un endeutament del 100% del que hi havia, i per tant és un endeutament important, que és el que ha permès fer els 10 milions d'obres. I és un endeutament que no és prudent. Se parla com a model de gestió i d'aquestes subvencions que s'han aconseguit, se parla del pavelló poliesportiu. Bé, jo el tema del pavelló poliesportiu només diré una cosa, que en aquests moments tenim 600.000 euros en factures pendents d'aprovar perquè una subvenció que hi havia compromesa per part de l'anterior govern de la Generalitat, per la Secretaria General de l'Esport, no han arribat, i que l'obra s'ha acabat sense tindre finançament, perquè si no aquestes factures haguessin estat aprovades, tot i no poder-se pagar. I aquesta és una situació que, evidentment, si no es resol, crearà unes dificultats afegides molt importants. Si la gestió econòmica hagués sigut tan favorable, tan fantàstica, si aquí els que governen no tinguessin cap responsabilitat de la gestió econòmica, jo em pregunto per què no s'ha portat tal com mana la llei el compte general del pressupost del 2009, que està aprovada la seva liquidació des de fa diversos mesos, per què no s'ha portat a ple? Per què no s'ha portat a ple la liquidació, o per què no ha aprovat l'alcalde la liquidació del 2010, que també consta que està aprovada? Doncs perquè els números no diran altra cosa que confirmar, ratificar exactament la situació que jo dic. La situació econòmica de l'Ajuntament és molt complicada. A mi que no m'ho comparin amb altres ajuntaments, perquè jo diré ajuntaments de tots els colors. Hi ha ajuntaments que ho han passat malament, que ho estan passant malament, i hi ha ajuntaments que no ho estan passant tan malament. Estos dies sortia l'exemple d'Amposta, que algú criticava, però l'Ajuntament d'Amposta em sembla que el governa Convergència i Unió. I sé que allà han tingut un romanent positiu important, i que els pagaments als proveïdors no es produeixen en un retard tan gran com el que tenim nosaltres. A Camarles, que governen els socialistes, se paga 90 dies, i nosaltres paguem, ho dia el senyor Llopis, paguem a 15, 16, 17, 18 mesos. Això no pot ser. I seguint ja l'última de les intervencions d'aquesta primera part d'aquest debat, és el torn ara del cap de llista del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, el senyor Paco Gas. Bé, la veritat és que se'm farà una mica difícil poder explicar projectes d'Esquerra de cara a la nova conjuntura estos 4 anys, perquè també crec que em veig en l'obligació de contestar algunes coses de les que s'han dit. Jo sí que contestaré al senyor Ramon Martí, perquè independentment de lo que el senyor Castelló hagi dit, jo crec que he de contestar perquè el que ha dit no és veritat, i llavors ho he de desmentir de forma clara i rotunda. Feina per als del poble. Este ajuntament
no parlo dels anteriors i em consta que també, però este ajuntament ha donat la feina per al del poble. Aquí tenim dues qüestions que cal diferenciar. Una, les empreses que es contracten. No totes les empreses de Roquetes estan en el nivell de qualificació per a poder adjudicar les obres que hem adjudicat i pel volum econòmic que hem adjudicat. Per tant, no podíem, per llei, no podíem adjudicar aquestes obres a empreses de Roquetes, perquè no tenien la qualificació corresponent. Aquesta primera. I respecte a les contractacions, que sí que nosaltres podíem influir en certa manera, totes les persones que s'han contractat han estat de Roquetes. Totes. Empadronades a Roquetes. Totes. I aquí podem revisar els documents de tots els plans d'ocupació i de les contractacions que aquestes empreses que han estat treballant per a Roquetes, siguin de Roquetes o siguin de les Terres de l'Ebre, en tot cas també han mirat molt que foren de les Terres de l'Ebre i no d'altres llocs, la gent que han contractat han estat sempre de Roquetes. Per tant, això ho han fet. Respecte als impostos, jo no he dit en cap moment dels que he parlat que s'han de pujar els impostos. Jo no sé quan m'ho ha sentit dir això, jo no ho he dit. I de fet, l'últim any de legislatura es van quedar congelats. Respecte a la foto que vostè també ha al·ludit respecte al primer migrant, l'Ajuntament de Roquetes no ha pagat res. Era el primer nascut a les Terres de l'Ebre, immigrant o no. I va donar la coincidència que el primer xiquet que va néixer a les Terres de l'Ebre va ser a Roquetes. El primer xiquet de les Terres de l'Ebre de l'any 2011 era a Roquetes, fill d'immigrants de Roquetes, que per això estan empadronats i la llei diu que són de Roquetes. I aquest xiquet hi ho va organitzar el govern de les Terres de l'Ebre, per això va assistir el delegat i, evidentment, per educació i per cortesia democràtica, va invitar l'alcalde de la població, que en aquest cas era de Roquetes i era jo. Respecte a... ha sortit també el tema del pavelló. El tema del pavelló és veritat que tenim pendents la subvenció per part de la Secretaria General de l'Esport en 840.000 euros i aquest tema se resoldrà. Evidentment, se resoldrà. Ja he tingut una reunió amb el director general de l'Esport. El compromís polític està a punt de resoldre's i és qüestió única i exclusivament, segons el director català del Consell Català, el director general del Consell Català de l'Esport, és una qüestió purament administrativa i està per resoldre aquest tema. Per tant, jo crec que calia, respecte al que també ha dit el representant del Partit Popular sobre els segons plans, el FEOS, se permetia utilitzar inversió en despesa corrent. Ho han fet, l'Ajuntament de Roquetes també ho ha fet. Una part petita, però una part la vam utilitzar per a cobrir despesa corrent. Ho sento que no tinguem més temps, però... Sí que és complicat en 3 minuts voler explicar tot el que s'ha d'explicar o contestar les diferents intervencions que es fan aquí, però esperaria que, doncs, que se limitessin el temps, perquè si no després es faran falta minuts per poder acabar la nostra tertúlia. Seguim el nostre torn d'intervencions, el cap de llista de Convergència i Unió, el senyor Gerard Gas. Bé, a mi la veritat és que no m'agrada polemitzar amb ningú, però sí que almenys he d'entrar en una sèrie de coses que aquí s'han dit. En quant al que ha dit el representant del Partit Popular de que dona un aprovat i us repeteix constantment a l'Ajuntament la gestió de l'equip de govern, Joaquín, jo crec que com a govern que heu sigut té valors molt baix, però estàs dins del teu perfecte dret de valorar. Vull dir, totes les decisions que s'han pres en aquest equip de govern s'han pres per consens dels 4 partits que governem a l'Ajuntament de Roquetes, incloït el Partit Popular. En quant al discurs que dius de crear llocs de treball a l'Ajuntament de Roquetes, jo t'emplaço aquí públicament mos digues l'Ajuntament de Roquetes quants de llocs de treball pot crear. El que sí que des de l'Ajuntament de Roquetes i concretament des de l'àrea de dinamització econòmica que jo porto, ens hem preocupat de crear l'Inicia, que és un programa per a emprenedors, i el que sí que fem és facilitar a qualsevol empresa, a qualsevol comerç, a qualsevol que es vulgui establir, facilitar totes les eines per a que ho faci. Però l'Ajuntament de Roquetes de llocs de treball no en pot crear, i pot crear els que pot crear. I després ja has vist que per part del Partit Socialista també mos se critica, perquè la massa salarial passa de 2 milions a 2 milions 800, vol dir que algun lloc de treball s'ha creat. Tampoc no estem d'acord en que es creen llocs de treball a l'Ajuntament, per tant, mos haurem de posar d'acord, que segurament mos hi posarem, perquè en definitiva tots volem el bé per Roquetes, però hem de
ser una mica conseqüents. En quant a Ramon, Ramon, jo en tot el carinyo t'he de dir que el discurs teu, la veritat és que no toca. No toca, i diré el per què. Les famílies, efectivament, hi ha moltes famílies que s'ho estan passant malament, que són d'aquí. I esta gent, estem parlant de persones. Jo penso que prou desditjats són de que hagin de fugir del seu país perquè no hi ha res que faci córrer més que la gana. Per tant, això és un discurs fàcil que jo el que no faré és entrar-hi, però sí que no vull defensar aquestes persones perquè primer que res són persones. I aquestes persones jo et vull dir que no tenen cap avantatge que no pugui tindre una altra persona del país en les seues mateixes condicions. El que tu em diràs és que aquesta gent són majoria a l'hora de tindre subvencions perquè el seu nivell de renta és més baix que un del país. A partir d'aquí, també te vull dir que el tema dels immigrants ho tens malament. No són 1.400, sinó que Roquetes n'hi tinc 1.800. I a més, de 52 nacionalitats diferents. O sigui, això rectifica-ho que ho tens malament. En quant a camins, doncs en quant a camins, que és un tema que de la regidoria que jo he portat, doncs efectivament, esta legislatura ens hem gastat doncs més de 300.000 euros en arreglar camins. I tu em diràs, doncs ara actualment no estan en les millors condicions. Doncs, bueno, doncs efectivament, no estan en les millors condicions perquè concretament esta setmana i l'anterior ens ha fotut uns aiguats aquí a la falda del Port, que concretament els camins que van travessers a la falda del Port, doncs, avui, a dia d'avui, estan malament. Però te puc dir que durant la legislatura ens hem preocupat de tindre'ls al corrent i pagesos m'han felicitat. Pues no són els mateixos, la millor que parles tu, però tampoc no n'hi ha molts de pagesos al poble, o sigui que a un dels dos ens enganyen. I apurant els minuts que ens queden i seguint amb aquest torn d'intervencions dels ebrencs independents, senyor Xavier Alegret. Vale, moltes gràcies. No, jo voldria recordar una mica de memòria històrica. Quan parlem de situació econòmica de l'Ajuntament, ja s'ha dit aquí abans, torno a repetir perquè m'ho interessem tots, de que la situació econòmica és la que hi ha i ens hem trobat en el que ens hem trobat. Resulta que nosaltres no hem pogut recaptar el que teníem que recaptar, però també vull fer memòria històrica altra vegada de que quan hi havia temps de bonança, que hi havia molts ingressos a l'Ajuntament, se van fer dos refinanciacions, que és com aquella família, Ah, no, perdó, és que m'havia sentit, m'ha semblat sentir una paraula per això. Dic, dos refinanciacions als crèdits que teníem. Això vol dir que quan un refinança va traçant el pagament i va acumulant. És com una pilota de neu, és igual. Com més la traces, més se va augmentant i més se va... I això repercutís en els governs que venen després. I si n'hem de parlar de la repercussió econòmica que hem pogut tindre sobre algunes obres que s'han fet en aquest Ajuntament, sí, jo crec que políticament, si la gent que està en política tingués responsabilitats al respecte de com actua, jo crec que hi hauria molta gent que aniria molta cura del que fa. I estic parlant d'un tema que a l'Ajuntament de Roquetes ens ha afectat moltíssim, que és la piscina. La piscina és una llosa que tenim damunt, que l'hem de... aquí me la vam trobar, una llosa que a més de que es parla molt de que no se va deixar 1 milió d'euros, però no es compta en els 600.000 euros que es van deixar al calaix per a fer de la piscina per a pagar. Escolta, s'han de dir les veritats i les coses com són. Esta piscina per a l'Ajuntament i el poble de Roquetes repercutirà en 20 anys en una hipoteca contínua que només permetrà una quantitat aproximada de 380 a 400.000 euros poder fer altres obres. Això són molts diners. Molts diners, i 400.000 euros se podrien fer molts diners. Moltes obres que ara en aquests moments es poden fer. I aquesta hipoteca l'han d'assumir i el senyor Castelló i els socialistes no volen assumir la seva responsabilitat de fer una obra damunt, ben a prop d'unes eleccions, per a presentar una grandiosa obra sense un euro de subvenció, cosa que altres pobles socialistes també no l'haguessin fet i no l'haguessin fet sense un euro de subvenció, però que sí que la van fer perquè van rebre subvencions. Aquí va haver un problema, que no es van poder esperar, perquè si s'haguessin esperat 2 anys haguéssim entrat dins del cupo de les subvencions. I aquí es va fer una piscina sense un euro de subvenció. I això pot arribar a que d'aquí 20 anys, jo ho vaig dir l'altre dia, i Déu me doni salut i pugui veure, vull saber el que aquesta piscina mos costarà al poble de Roquetes, però que crec que 7 milions d'euros per lo menys mos hi costarà.
L'equip de govern en aquests moments va emprendre una obra que és el pavelló, una obra que vam desestimar. Senyor Javier. Només un segon, per favor. Vam desestimar el projecte que havia anteriorment, que s'havien fet tres projectes i mig, ojo, se van gastar diners en tres projectes i mig, i que ja començava en 4 milions, van passar de 2 milions 200 a 4 milions 400 i pico. I nosaltres creiem que era inviable este projecte de pressupost i m'ha fet un altre. És el torn ara del cap de llista del Partit Popular, el senyor Joaquim Llopis. Jo, com torno a dir, estic per la labor, igual la meva persona com a alcaldable pel Partit Popular a la nostra ciutat, com la meva gent que porto de llista, per ajudar en tot el que sigui necessari al que sigui el futur alcalde i a l'equip de govern. Nosaltres no ficarem mai problemes ni crearem mai traves, al contrari. Serem sempre positius. Això que quedi clar. Volem que la nostra ciutat, Roquetes, sigui una ciutat més pròspera, més segura i que estigui més ben equipada en tots els sentits. Respecte al meu amic Gerardo, a veure, jo crec que dir que donar un aprovat a la gestió de govern no és cap disbarat. Jo ja ho sé que estem governant amb altres. Estem governant i la nostra regidora té una cartera que és qualitat de vida, que ho porta estupendament bé en tots els sentits. Torno a dir, vos dono un aprovat, no vos estic suspenent. Després, el tema de la seguretat ciutadana a la nostra ciutat mos preocupa molt. No a la nostra ciutat. Desgraciadament, Espanya, Catalunya, està patint numerosos robatoris, no? Roquetes no s'escapa, Roquetes estan robant per les muntanyes, estan robant per xalets, estan robant per les urbanitzacions, estan entrant a robar els comerços de la nostra ciutat, i això pues, és un problema molt greu que a mi em preocupa molt, molt, precisament perquè ningú és un problema molt greu. I això s'ha de ficar remei. Nosaltres apostarem, si pot ser, que la nostra policia local té que denunciar, però també té que vigilar, no dic que no vigili, però sempre se poden fer les coses millor, sempre pot vigilar més. I s'ha de patrullar més, si convé, nosaltres del programa ho portem, si cal apostem per incrementar el número de cossos de la policia local. Ja ho sabem que això és una despesa molt important, que no hi ha calés a l'Ajuntament, perquè l'Ajuntament de Roquetes, igual que molts ajuntaments de les Terres de l'Ebre i d'Espanya, estan patint una crisi profunda. Hi ha molts ajuntaments, avui ho comentàvem, que estan fent fallida. Nosaltres, afortunadament, encara no estem en aquesta situació, afortunadament. No ho sé si d'aquí 6 mesos o un any o 2 anys estarem, no ho sé. Si governem nosaltres, procurarem que no. I després, el tema de la migració, a veure. A Catalunya tenim 1.200.000 emigrants, censats. Si contem els que no estan censats, anem als 2 milions, però això és un tema que tocarem després. Tenim temps, suposo, i ho vull profunditzar perquè a mi l'emigrant que estigui legal, que complisca la llei, al Partit Popular no mos fa nosa, que quedi clar. Volem una emigració legal i controlada. Continuarem en la segona part del nostre debat. Ara acabem aquesta primera part, finalment, també amb el cap de llista de Plataforma per Catalunya, el senyor Ramon Martí. Bueno, mira, jo de contestar al senyor Castelló sí que li contestaré. Vostè diu que pels pobrets, immigrants pobrets. Vostè no va pensar, quan ne va deixar nens adans, que no siguin els pobrets immigrants, siguin els pobrets dels d'aquí. A mi no em preocupa que vinguin els immigrants i tinguin papers. Els que tinguin papers i estiguin en regla, per mi es pot quedar aquí com pugui. No, això no em preocupa. A mi el que em preocupa és que hi ha un munt que ni tinguin papers, ni us preocupa ningú de preguntar-los si en tenen. Això és el que em preocupa a mi. Això és la contestació que li dona vostè. Antes de mirar que són proveïts els immigrants, primer de mirar que de proveïts de molts d'aquí que han pagat tota la vida. Jo me'n recordo que quan anàvem a França, a la Belma, la gent anava en contacte, i quan s'acabava el contacte n'anaves. I si et quedaves un dia de juerga, quan arribaves allà al cas que estaves, t'estaven esperant un gendarme d'acompanyament. A l'estació et pujàvem del tren, perquè t'havies quedat una nit de juerga. I havies de marxar-li abans. Això per començar.
Després, el referent a les obres que m'ha contestat el senyor Paco Gas, doncs sí, en la veritat, jo, és que jo no t'he dit que nosaltres no hagués donat la feina a la gent del poble. Jo t'he dit que la feina s'ha buscat perquè sigui per a la gent del poble. Jo no t'he dit que no hagués fet. O què? I llavors el senyor Gerardo també, dels camins, s'han arreglat els camins, ja t'ho he dit. L'únic que hi ha molts de terra que no s'han arreglat, i no era abans de les pluges, eh? Perquè abans de les pluges van anar a l'altre lloc dos i no es podia ni anar, eh? Perquè anava a la cuba del suc i és una cubeta i no podia passar ni a la cuba, eh? I diria per on? El camí aquell que està al costat, de que abans era el xaleter aquell del general, aquell camí que va per amunt, que va a la Caramella, en aquell camí no es podia entrar, i avui en dia encara no es pot entrar, eh? Així que no em digues que tot ho ha arreglat, eh? I si mirem el del Forcallet, perquè passen els de la gravera, que si no ho trinxen i cada punt l'estan arreglant, perquè a ells els convé, si no tampoc no estaria arreglat. I així n'hi ha molts. Per si ja tenen algun, Gerardo, que ja ho veràs. No és perquè m'ho digui un, m'ho digui un altre. Que em digues que no hi ha diners, Gerardo, això ja ho sabem. Però xec, s'agafa un pagès del poble, en la viga o com siga, que qui més al costat de les finques tenen res i fa tot rastrejat, s'agafa allò i fot una passeta més que sigui, la gent de moment ja calla. Com sigui, més que sigui, xec, tapa els quatre forats principals, és una de les coses, no demano res més, xec. A més, jo no he estat mai del govern, sou altres coses, sou altres coses a fer, jo és el que dic, que proposo jo. A vosaltres, la gent que fa el que vulgui, xec, que voti el que vulgui, que per algú es diu de votar. Aquestes coses són així. Jo no puc dir que he fet això i he fet l'altre perquè no hi ha estat. Això m'ho podreu criticar d'aquí 4 anys, si entro dins l'Ajuntament. No hi ha res més que dir, vaja, jo penso que queda tot ben clar. La posició nostra és esta. El que tinguin papers jo, per mi es poden quedar aquí roquetes, com si ho hagués estat tota la vida, sempre que tinguin papers. Però això sí, les ajudes han de ser per a tots, per als del poble que siguin de fora. A mi m'és igual. El que no pot ser és que no sigui sempre per als mateixos. Això sí que no. Pagar-los d'aquí. Perquè si encara pagués un altre, dir, bueno, que ells paguen, hombre.